Núria i faré de presentadora d'aquest magazín. Ara us explicarem una mica l'índex que farem. Primer farem el Montpili, l'apartat de viciats, que el fan l'Albert, el Dani i el Jordi, humor, que ho fan l'Arnau, l'altre Arnau i el Pere. Després de publicitat farem concurs, que el faran l'Àlex, en Guillem, en Jan i la Mària. Després tornarem a publicitat, la secció Bitxó, que la farà cuina, la Marina, la Carla, la Laia i la Marta. Després espectacles, que el faran cinema, l'Andrea, i com que la Júlia no hi és, que farà la Maria. Després una mica més de publicitat i farem una tertúlia. I ara anem amb el nou i l'apartat inicial amb Albert, el Dani i el Jordi. Avui el comencem amb 3 notícies bones. Ens parlarà la Clara, que també fa la segona presentació. Hola, jo soc la Clara i us portaré tres notícies espectaculars. La primera va sobre un lladre. Un lladre sorprès en ple robatori va intentar passar desapercebut enrotllant-se en una estora. A Polònia, un lladre es va enrotllar en una estora i es va acomodar contra la paret del balcó. Mentre que la policia revisava el departament, l'agent van revisar cada racó i no va trobar res de res. Un detectiu fan de la infructuosa búsqueda va sortir al balcó a fumar un cigarret i estant allà va notar que l'estora tremolava. Miroslav Dobrovolsky, de 32 anys, ara està en una condemna de 12 anys de presó per robar tenint una arma. Doncs Déu-n'hi-do, aquest lladre. Quin amagatall més original. I la segona notícia? A veure... Mira, la segona notícia va sobre els iaios. Ens diu això. Han creat un sistema de navegació per satèl·lit perquè els iaios no es perdin al supermercat. La iniciativa és part d'una investigació que es porta endavant en fons de l'estat britànic, amb les bases de Newcastle, Aberdeen i Nottingham. L'emprendiment busca ajuda mitjançant la tecnologia digital a les persones o grans impedides. L'invent seria de gran ajuda per a les persones d'edat avançada que es confonen amb els ambients no familiars o que tenen de desplaçar en circuits fora de la seva rutina habitual. Altres invents del mateix grup inclouen una cuina amb sensors, projectors i gadgets que protegeixen a les persones amb Alzheimer i que permeten que visquin independentment. Segons va explicar Pau Waston de la Universitat de Newcastle, el dispositiu ha estat desenvolupat per poder-se utilitzar-los en forma no invasiva i discreta. Amb aquest invent segur que el súper no s'hi perd ningú. Bé, la tercera i última notícia. Sí, espero... Sí, espera que el busco. Ja l'he trobat. Mira, per mi aquesta és molt bona. Llegint, un mono descobreix tot protocolo per... Es va fixar sobre el president de Zambia. Rufia Banda, el president de Zambia, va quedar acusat de un simple i descarat primat. Segons el reporter, Uia s'ho va prendre de bon humor, orientar-se ni xaqueta, ni verticalment. El mono
era d'una colònia que es va instal·lar als arbres del jardí, que rodejaven l'edifici del senyor Banda de l'estat de Moscou. El president, fent gala no qüestionable, va declarar que li anava a donar menjar a Mitchell Satan, en referència a l'origen de l'exposició. El mandatari va acabar el seu discurs. El segon és que va assumir, malgrat l'imprevist. El tema central de la seva locució va ser la dramàtica realitat que viu l'economia del país, causa caiguda del preu del coure. Seria divertit veure com un ningú es queixa d'un president. Bueno, continuem amb els nostres companys, que cadascú ens farà una cosa diferent. Us llegim. Primer ens faran el mostriqui, que hi ha viciats, que ho faran l'Albert, en Dani i la Mari. Humor, que ho faran l'Arnau, l'altre Arnau i en Pere. El concurs, que el faran l'Àlex, en Kilian i en Jordi. I després la cuina, que la faran la Marina, la Carla, la Laia i la Marta. Espectacles, per exemple cinema, que el faran l'Andrea i la Júlia, que hi és. Ara anem per al mostriqui, que hi haurà l'Albert, en Dani, la Maria, l'Humor, l'Arnau i el Pere. Els viciats anomenen a l'Albert, en Dani i la Maria, que ens explicaran una mica sobre els viciats. Hola, benvinguts a Món Friki, la secció que us parla sobre tota l'actualitat friki del món. A continuació, amb nosaltres tenim en Dani, en Jordi i l'Albert Serra, que ens parlaran sobre un videojoc en el que molta gent d'aquí a Arenys de Mar estan viciats. Amb la secció Viciats. Hola, soc Serra. Hola, bon dia. Nosaltres som l'apartat de viciats i parlem sobre un joc d'internet online, el Seafire. Aquest joc tracta sobre que tu ets un pirata i has d'aconseguir ser el rei dels pirates. Has d'anar aconseguint capital i matar monstros i vaixells, i per comprar-ne de nous i més canons i tripulacions. Quan tens molts diners, pots comprar-ne o les coses que es compren en ferros. Es poden aconseguir amb diners reals, trobar els rics o esperar 2 mesos per aconseguir-ne d'euros. Pots anar millorant el teu vaixell, el vaixell que millores amb les cobertes més pirates. Per anar pel mapa has de tocar les teus objectius i desplaçaràs més ràpid o més lent segons els ocells i les dones. I sabeu quanta gent més o menys hi juguen a aquest joc? 2 milions. 2 milions d'arreu del món o aquí a Espanya? I et pots connectar amb una persona de, per exemple, de Nova Zelanda? És Bueno, igual. és que no sentim sí. Ah, sí que Hi ha diferències. i és online, no? Sí. Quina és la punta de les interpretacions? A la tarda, sí. 30.000 persones. Quina puntuació li poseu del 7 de 10? Un no. Què és el que li falta als nois per ser perfecte? Pues que no igual un diner real. Que no cal. Pues que poden usar diners reals. Sí, que és real, quasi tots en els jocs online sempre ho espatllen, no? La veritat és I la recaptat, que és bo, és a dir, No, està bé o és una mica... per ser online. Bueno, és que sempre I què m'ha posat dir més de sobre però aquí vas viciant. I l'ells és anar guanyant tu, no trucar i gastar-te diners. Perquè tu penses que és molt fàcil, però després et va complicar. per quin tipus de persona recomanaria el teu joc per iniciar-vos? Quina mitjana d'edat, més o menys? De 10 als
50. Ja havia dit un 40 anys. Els 17. Va, doncs un moment. No. Molt bé, gràcies Albert, gràcies Dani, gràcies Jordi, que tu de beneficiar. Hola, soc Filla de Xile. Aquest llibre és un llibre indispensable per un crític, tot i que no sigui un més, també el podreu escoltar. Doncs passareu una bona estona des de llegir. I ara, sense més preàmbuls, presentem en Pere Ibernau, amb la seva secció d'humor. Endavant, Pere! Hola, Pere. Hola. Què tenim avui? Avui us he portat 4 acudits d'un dia. Vinga, fem un moment amb els vostres acudits. Conseller jo, Bon, senyor, no sé. Hola, ja? ho he de fer. Un acudit de la gent. Molt bé, però està dolent. Si no policia passar a Santiago, qui se'l voleu? Si no policia passar a Santiago, qui se'l voleu? És una gran pregunta filosòfica que ens farà pensar molt d'estona. És veritat. Un llàstic. Què? Acudit. Un dolentíssim. Jo, si tenim tots acudits en castellà, ¿cuál es el combo de un grup? Esto te recalento que no lo encontramos. ¿Cuál es el combo de un carretero? Era el consulente y un perro salchicha. Molt bé, moltes gràcies per fer-ho. Vamos a seguir. El concurset de... Benvolguts al concurs. Bueno, que tenim aquest cop 5 participants que seran el Dani, la Laia, la Marta, la Carla i la Maria. I ara hi haurà 5 premis. El primer premi serà un cel en un paper, un potato, una mansió a Miami, un descaptat i un val d'1 milió d'euros que no es pot canviar a ninguna casa. Molt bé. I ara, les normes que seran, són molt fàcils. Cada participant i se'ls faran 3 preguntes i tindrà que triar un comodí de la llamada del públic. Del públic. Llavors, doncs ara parlem amb el Dani, que està aquí esperant-nos que entrarà. Han de triar un... La llamada. Comencem amb les 3 preguntes. Pregunta número 1. Quina és la dansa popular de Catalunya? La sardana. Però no és la dansa. A. El flamenc. B. La sardana. C. La macarena. I D. La sardana. I la resposta qui forma la tropa Quirolo? A. Els profes de nanos. B. La Tamaulipas.